prova de nou. Per finalitzar aquest mòdul 1 de Generalitats de Parasitologia Alimentària, tenim aquesta lliçó 1 o 7, els paràsits, els aliments i també parlarem dels manipuladors dels aliments. La parasitologia alimentària és una ciència bastant recent que s'ocupa de l'estudi de tots aquells paràsits que són capaços de transmetre's a través del consum d'aliments, incloent les aules de beguda. A més, també s'ocupa d'aquells paràsits que produeixen pèrdues en la producció dels aliments, tant d'origen vegetal com animal, així com els productes alimentaris prèviament elaborats. La parasitologia alimentària obre un nou camí per a la formació d'especialistes de l'alimentació, els quals hauran d'estar capacitats per a detectar la presència de paràsits i o de qualsevol de les seues formes als diferents aliments, a més de jugar un paper sanitari de vital importància. Els paràsits contaminats dels aliments són aquells paràsits no propis dels aliments als quals es troben i que les seues formes de resistència apareixen en un moment determinat als aliments com a conseqüència d'una contaminació. Aquesta contaminació pot procedir de matèries fecals humanes o animals, aigües residuals, manipuladors d'aliments, contacte amb artròpodes i arrossegadors disseminadors, entre d'altres. L'aigua i els productes vegetals, fruites i verdures sobretot, són els aliments que majoritàriament poden contenir les formes de resistència dels paràsits contaminants. Clars exemples són, com vegem a la diapositiva, el cis de Giardia duodenalis, els ous d'un tènit o els ous d'Ascaris lumbricoides. Els paràsits propis dels aliments són aquells paràsits típics de l'aliment al qual es troben i que les seues formes paràsites són infestants per a l'espècie humana. Aquests paràsits presenten a l'animal, ara convertit en aliment, com a hoste intermediari o com a hoste paratènic. Es troben en productes carnis, en productes piscícoles i els seus productes derivats. Clars exemples són, com vegem a la diapositiva, les larves de triquinela, diferents espècies de triquinela en carn de porc senglar, en carn de cavall, etc., o les larves dels anisàquids en els productes piscícoles. I els paràsits deteriorats dels aliments són aquells paràsits no infestants per a l'espècie humana i que les seues formes paràsites poden produir als aliments als que es troben i o els seus derivats, per descomptat, destinats a l'alimentació o a altres usos, una minva o deteriorament que els fa inviables pel seu consum i per la seva comercialització. Clars exemples són el cisti datídic de Echinococcus granulosus, en el fetge o en altres vísceres d'animals herbívors, els artròpodes de productes vegetals emmagatzemats, per exemple, com vegem també en la foto. Actualment, s'hi reconeix que la presència d'agents patògens biològics als aliments planteja un important problema de salut pública arreu del món sencer. Les malalties transmeses pels aliments poden estar ocupant el segon lloc d'entre les causes de morbiditat en Europa, darrere únicament de les infeccions de les vies respiratòries. La globalització en general, el moviment lliure d'aliments, de persones, d'animals, com es veurà en altres mòduls, ha permès augmentar la difusió internacional d'organismes patògens entèrics que afecten els éssers humans. Els costums alimentaris han experimentat importants modificacions al llarg dels darrers decennis. Els aliments infestats poden transmetre a l'ésser humà més de 100 espècies de paràsits. La importància sanitària de la parasitologia alimentària se certifica en observar les xifres corresponents a paràsits que es transmeten a través dels aliments basades tant en dades de l'Organització Mundial de la Salut i de la FAO com de reports científics. Per exemple, Entamoeba es parasita a més de 600 milions de persones en tot el món. Giardia a 300 milions, Clonorchis i Opisthorchis a 40 milions,
Paragonimus, 21 milions, Fasciola i Fasciolopsis, 20 milions, Dibotriocephalus, 10 milions, Echinococcus, 5 milions, Lestènia silacisticercosi, 100 milions, i Menolepis, 75 milions. Però Ascaris lumbricoides, 1.500 milions de persones, Trichuris trichura, 1.100, i Ancylostoma, 1.300, i Strongyloides, 70, encara que aquests dos gèneres poden transmetre's principalment per via subcutània, i 6 milions de Trichostrongylus. D'altres parasitosis no es tenen xifres certes, però es coneixen bé els seus brots de transmissió alimentària, com ara Cryptosporidium, Ciclospora, Trichinella, així com la elevada prevalència d'altres paràsits presents en els animals piscícoles com els anisakis. I per finalitzar, en parlarem de la gran transcendència que els manipuladors dels aliments tenen en la transmissió alimentària de paràsits. L'Organització Mundial de la Salut defineix manipulador alimentari en el seu significat més ample com tota aquella persona que pot entrar en contacte amb un producte comestible o part d'aquest en qualsevol etapa de les que van des de la font de producció, des del camp, des de la granja, etc., fins al consumidor, quan estàs assegut a taula. El personal que manipula els aliments desenvolupa una funció transcendental en la prevenció de la contaminació dels aliments, especialment en aquells paràsits de cicle monoxè, de cicle directe, i que la seva forma infestant és eliminada directament amb les fentes de l'hoste. És important adoptar les mesures apropiades que s'hi apliquen criteris d'higiene a la manipulació d'aliments per reduir al mínim el risc de transmetre malalties d'origen alimentari. En la seva formació s'ha de tenir en compte sempre el tipus de treball que hi han de dur a terme. Als manipuladors d'aliments se'ls plantegen, a més d'això, algunes situacions especials, com ara alguns importadors imposen a l'exportador, entre d'altres, la condició de realitzar un reconeixement mèdic al personal que manipulen els aliments en el país d'origen. O que el servei de menjadors per a mitjans de transport internacional es puguen presentar problemes per l'encreuament de fronteres, produint-se la contaminació alimentària en un país i sent transmesa en un altre país. I també els venedors d'aliments al carrer o la preparació d'aliments en establiments que tenen cura de grups vulnerables, com per exemple persones hospitalitzades, immunodeprimides, etc. En general, una correcta manipulació i higiene personal són la millor mesura profilàctica que hi pot aplicar el manipulador d'aliments. I com sempre, així us deixem les corresponents cites bibliogràfiques, els enllaços a internet, de lliure accés tots ells, perquè completeu o en sapieu més de la lliçó que acabem d'impartir.